Fa 2 anys, el nostre món es va buidar i avui els plats de moltes famílies segueixen buits. La 14a edició del Gran Recapte d'Aliments arribarà els propers 25 i 26 de novembre amb la recollida física d'aliments a diferents supermercats del municipi i de Catalunya. Així, les persones que vulguin col·laborar poden aproximar-se a algun dels establiments adherits i aportar el seu granet de sorra. En aquesta edició segueix el format mixt, de manera que des del 25 de novembre i fins al 6 de desembre es poden dur a terme donacions monetàries a la línia de caixa dels establiments i també al web granrecapte.cat. L'objectiu de la campanya és informar i sensibilitzar la ciutadania sobre la realitat de la pobresa alimentària en el nostre entorn. Entre els productes més demandats hi trobem l'oli, la llet i les conserves. Són aliments que no arriben a través de la lluita contra el malbaratament alimentari. Paral·lelament, i des de l'Espai de Fisioteràpia i Benestar Gemma Àries, es porta a terme un any més la campanya de recollida d'oli a favor del Banc d'Aliments i Càritas. D'aquesta manera, per cada litre d'oli donat, hi haurà una butlleta per participar al sorteig de diversos tractaments d'aquest centre. Les persones interessades poden participar de dilluns a divendres en horari de 9 a 1 i de 3 a 7 de la tarda. Ajudar omple.